Invasió subtil. A l'hostal Punta Marina, de Tossa, vaig conèixer un japonès desconcertant, que no s'assemblava en cap aspecte a la idea que jo tenia formada d'aquesta mena d'orientals. A l'hora de sopar, va asseure's a la meva taula, després de demanar-me permís sense gaire cerimònia. Em va cridar l'atenció el fet que no tenia els ulls oblics ni la pell groguenca. Al contrari, en qüestió de color, tirava a galtes rosades i a cabell rosenc. Jo estava encuriosit per veure quins plais demanaria. Confesso que era una actitud pueril, esperant que encarregués plats poc corrents o combinacions exòtiques. El cas és que em va sorprendre fent-se servir amanida. Amb força seva, digué. Cap i pota, molls a la brasa i amb les torrades. Al final, cafè, una copa de conyac i una brega. M'havia imaginat que el japonès menjaria amb una pulcritud exagerada, irritant i tot, pinçant els aliments com si fossin peces de rellotgeria. Però no fou pas així. L'home se servia del ganivet i la forquilla amb una gran desinvoltura i mastegava a boca plena sense complicacions estètiques. A mi, la veritat, em feia trontollar els partits presos. D'altra banda, parlava el català com qualsevol de nosaltres, sense ni l'ombra de cap accent foraster. Això no era estrany si es considera que aquesta gent és molt estudiosa i llesta en gran manera. Però a mi em feia sentir inferior, perquè no sé ni un borrall de japonès. És curiós de constatar que el toc estranger a l'entrevista li posava jo, condicionant tota la meva actuació, gestos, paraules, entrades de conversa, al fet concret que el meu interlocutor era japonès. Ell, en canvi, estava fresc com una rosa. Jo creia que aquell home devia ser representant o venedor d'aparells fotogràfics o de transistors. Qui sap si de perles cultivades. Vaig provar tots aquells temes i ell els apartà amb un ample moviment del braç. «Venc sans d'Olot, jo», digué. «Encara hi ha mercat?», vaig preguntar-li. I em va dir que sí, que anava de baixa, però que ell es defensava. Feia la zona sud de la península i va afirmar que, així que tenia un descans o venien dues festes seguides, cap a casa falta gent. «No hi ha res com a casa», reblà amb un aire de satisfacció. «Viviu al vostre país?» «I doncs, on voleu que visqui?» «Sí, és clar. Són rodamons i es fiquen per tot arreu. Me'l vaig tornar a mirar i asseguro que cap detall, ni en la roba ni en la figura, no delatava la seva procedència japonesa. Fins i tot, duia un escut del Club de Futbol Barcelona a la solapa. Tot plegat era molt sospitós i em va capficar. La meva dona s'havia fet servir el sopar a l'habitació perquè estava una mica embiocada. Vaig contar-li l'aventura, adornant el relat amb les meves aprensions. Si molt convé, es tractava d'un espia. «I d'on has tret que és japonès?», em pregunta ella. Vaig riure, patxer-lo de bona gana, compadit de la seva innocència. «Els conec d'una hora lluny», vaig contestar-li. «Què vols dir, que n'has vistos gaires?» «No, però els cliso de seguida». «T'ho ha dit ell, que era japonès?» «Ni una sola vegada, són astuts». «T'ho ha dit algú?» «Ningú no m'ha dit res, ni falta que em fa. Tinc l'instint esmoladíssim». Ens vam barallar. Sempre em burxa dient-me que sóc mal pensat i qualsevol dia tindrà un disgust dels grossos. Com si no en conegués prou. Sembla que es complagui a no raonar i és d'una candidesa increïble. Aquella nit vaig dormir poc i malament. No em podia treure el japonès del cap, perquè mentre es presentin tal com són, amb la rialleta, les reverències i aquella mirada de través, hi haurà manera de defensar-se'n. Així ho espero. Però si comencen a venir amb tanta dissimulació i aparat full, donaran molta feina.